El proper diumenge 19 de gener torna la Festa dels Venuts, la gran festa de la carn de caça a Sort, un esdeveniment que uneix cultura i gastronomia tradicional conjuntament amb la tercera festa de la nova anyada dels vins dels Pirineus i que, a més, aquest any s'emmarca dins de la celebració de Catalunya com a regió mundial de la gastronomia 2025. Tot començarà a 2:15 del migdia, quan es realitzaran els tastos exclusius dels vins de la nova anyada. La festa continuarà amb un dinar popular a base de carn de caça preparat per xefs de l'Associació Gastronòmica Xicoia, l'Associació APAT i l'Escola d'Hostaleria de Sort. Ja a primera hora de la tarda es reconeixerà el venut de l'any, enguany en homenatge al xef Martín Comamala del restaurant 539 Plats Forts de Puigcerdà.